Uep! Va bé i de bé va! Primer de tot, vos he de dir que aquest rumor que corria ahir que jo m'havia d'enfrontar en Jagger... Jo amb en Jagger no hi tenc cap problema. I és que jo no faria mal ni una mosca. Ostres, ara no me'n recordo el que havia de parlar. Què ha dit la Núria? Què ha dit? Dels macarrons? No, de mar? No, començava per mà. De la mà? No, de la mascareta. Sabeu quantes mascaretes d'un sol ús gastem cada mes des que hi ha la pandèmia? Digueu xifres. Un milió! He sentit un milió? Fred, molt fred. 100 milions! 100 milions? Fred, molt fred. 10.000 milions! Fa més caloreta, però encara esteu lluny. 100.000 milions! 100.000 milions a la una, 100.000 milions a les dues, 100.000 milions a les... 129.000 milions! 129.000 milions? Heu dit 129.000 milions? Exacte! Molt bé! Cada mes 129.000 milions de mascaretes se'n van a la brossa! 4.300 milions cada dia! Clar, llavors moltes acaben al medi ambient i es converteixen en un perill pels animals. Us voleu escandalitzar? Fotos. Tranquils, que cap de les fotos és feta a casa nostra. Ara bé, això no vol dir que no pugui passar. Què hem de fer per evitar-ho? Molt senzill. Abans de llançar la mascareta, talleu les gomes. Per cert, sabeu quant triga en desfer-se una mascareta a la natura? Entre 300 i 400 anys! Ni se us acudeixi llançar-les al vàter! No! Ni se us ha passat pel cap, ho sé. Sou infocaires. Sabeu perfectament que han d'anar al contenidor del rebuig, esclar. Sí, el de rebuig, no el de reciclar, el de rebuig. Ho has entès, no? No, les mascaretes no reciclen, no reciclen. No reciclen, no. Les mascaretes al rebuig, no reciclen. Per què no ho entens? Si ets un infocaire molt intel·ligent. Tu, no? Sort que els infocaires sou ben nets i polits. Li diré Jagger. Jagger. Jagger.